Doncs avui estem aquí a Tarragona amb la presència dels nostres diputats, el nostre diputat i la nostra diputada al Parlament de Catalunya i al Congrés dels Diputats, que venen aquí a Tarragona a explicar-nos la situació i els diferents reptes que s'enfronten als respectius parlaments, i que estem encantades de que aquests actes de proximitat es vagin fent i que aquí a Tarragona tinguem línia directa a través d'ells i elles del que està passant a la resta d'administracions públiques, i que puguem col·laborar i puguem participar de tots els missatges i tota la lluita i la feina que estem fent a través d'En Comú Podem. Com comentava la Carla, avui hem vingut, ara tenim un acte en el que parlarem de quina feina estem fent des de les diferents administracions, i jo particularment el que faré serà explicar l'acord de pressupostos. Un acord de pressupostos que, a més de totes les mesures socials que sabeu que contenen i que hem anat dient, per exemple, multiplicant les beques menjador o treballant per l'escola inclusiva, reduint les llistes d'espera, posant diners per habitatge, que sabeu que és un dels grans problemes que tenim en el nostre país, l'accés a l'habitatge. També hi ha un tema que jo crec que és important i del qual es parla poc, que és que hem estirat al govern de la Generalitat a que posi en marxa d'una vegada per totes el Pla Nacional per la Indústria. Fins ara aquest Pla Nacional per la Indústria només estava executat al 20% i amb el nostre acord arribarem a executar-lo en 2020 entre el 80 i el 90%. I jo crec que per a un lloc com el Camp de Tarragona és un dels temes clau. A més, necessitem una transició ecològica que siga justa, i precisament aquest creixement econòmic que necessitem, ja més saben que Tarragona és un pol econòmic, no pot ser a costa ni de les condicions dels treballadors i de les treballadores ni del nostre medi ambient. I l'altre tema del qual també us volia parlar és que ahir vam conèixer que Vox ha presentat un recurs davant del Tribunal Constitucional en contra de les promeses que van fer els nostres diputats i diputades i altres grups parlamentaris durant la presa de possessió de l'escó. I jo crec que hem de treballar durament, fermament, perquè l'extrema dreta no entre en les nostres institucions catalanes. Per tant, dir un gran i clar no passaran. I com afronta vostè l'inici de l'espera? Doncs molt il·lusionada. Jo crec que estem demostrant des del Parlament, però també des de les diferents administracions, que quan els comuns som decisius torna a la política útil. Ho estem fent en el govern de coalició de l'Estat amb polítiques públiques valentes i arrossegant el Partit Socialista cap a posicions de diàleg i de reconeixement del conflicte polític, que fins ara no ho feia, des de diversos ajuntaments també amb polítiques socials que estan posant la vida dels veïns i les veïnes al centre, al Parlament amb l'acord de pressupostos, i ara és necessari que arribi el canvi a la Generalitat. I jo, com a candidata a les primàries, doncs recullo de dalt a baix el ideari de Catalunya en Comú i també poso l'accent en l'ecofeminisme, que jo crec que per un costat ens explica i ens dona una bona eina per a establir unes relacions polítiques basades en el diàleg, en l'acord, en la negociació i en l'empatia, i per un altre costat que posa la vida al centre. I això vol dir que davant la crisi social i la crisi ecològica que estem vivint, doncs hem de pensar que no només hem de fer una transició ecològica que vaja de trobar uns quants llocs verds en els temes de les energies renovables, sinó que hem de repensar el model de consum, de producció, de distribució, i que en definitiva no podem créixer de manera il·limitada sense tindre en compte ni per un costat que estem destruint el planeta, i això s'ha d'aturar perquè el necessitem per a viure, però per un altre costat tampoc pot ser que anem deixant a mitja part de la població enrere. Al Camp de Tarragona com ens podria aplicar això? Bàsicament pels efectes, per exemple, del temporal Glòria de les últimes setmanes al Delta. Clar, ens trobem, per exemple, que el model de turisme que s'està potenciant des de fa massa temps, no? I per un costat aquest i per un altre tot el tema de l'economia del totxo i de l'especulació, doncs és insostenible amb el nostre territori. I per tant jo crec que hem de repensar el model productiu, i com dic, no podem pensar en un model de creixement il·limitat. És igual que el Hard Rock, no? Ens trobem davant d'un govern de la Generalitat que no està responent ni a les necessitats socials i donant mandades en el tema nacional, que s'ha volgut sumar, per exemple, al carro de la lluita contra l'emergència climàtica, però que després continua insistint en projectes que no són sostenibles des del punt de vista del territori, del turisme, del model productiu, de les condicions laborals, fins i tot que fomenta la ludopatia, com és un projecte com el Hard Rock. Per tant, jo crec que hem de repensar aquest model productiu si realment el que volem són llocs de feina que siguin de qualitat i també amb respecte pel medi ambient.